A una setmana de Sant Jordi, així lluïa l'espai La Gralla, plena de llibres però també de roses i de gent respirant ja l'esperit d'aquesta festivitat. Així doncs, al llarg del dissabte han passat per aquesta llibreria més de 15 autors no locals a presentar i signar les seves novetats a tots aquells granollerins que han volgut aprofitar aquesta prèvia de Sant Jordi a la ciutat. Escalfar motors, no?, de cara a Sant Jordi, perquè sempre els autors, diguéssim, que van a Barcelona el dia de Sant Jordi a signar, i nosaltres també ho volem fer aquí a Granollers i poder donar-los als nostres clients l'oportunitat de tenir també el seu llibre signat. Aleshores ens agrada fer-ho i com que ho fem una setmana abans, doncs això, escalfar una mica de motors per donar el tret de sortida al Sant Jordi. Al llarg del matí han signat els seus llibres quatre dels escriptors del grup Random House Mandatory, els quals han destacat per davant de tot com estan vivint ells aquests moments, aprofitant la retirada d'algunes de les restriccions per la situació de pandèmia. Clar, jo també vaig viure el Sant Jordi l'any passat, no?, amb mascareta, amb balles, no?, amb distància, i bueno, poder tornar a reprendre el contacte, les mirades i els somriures aquest any, doncs, bueno, és un plaer i esperem que es pugui repetir en els següents anys també. És molt maco que et vinguin a demanar la signatura, perquè el llibre el poden comprar i el llegeixen i ja està, però que sàpiguen que vens i t'esperin, això sempre està molt bé. A mi m'agrada molt conèixer la gent que t'interessa. Si ja se l'han llegit és més divertit perquè pots comentar coses, però tot i així està molt bé, clar. Per això estem aquí. Els autors d'aquest grup destaquen doncs el caliu que han sentit de la gent de Granollers, i els granollerins també han viscut amb molta emoció aquesta prèvia de Sant Jordi a La Gralla.